Jo sóc veí de Sants de tota la vida i després dels fets del dilluns, del desallotjament de Can Vies, doncs vaig decidir anar el dissabte a la manifestació que es feia al centre de Barcelona. Després dels incidents que van haver, més tard, cap a les 10:30-11, ens vam separar i vaig decidir marxar cap a casa. Vaig agafar el metro a plaça Universitat cap a les 11:00-11:30 i vaig veure que més lluny hi havia encara gent que es manifestava i hi havia un munt de furgoneres que els seguien. Una cosa molt exagerada per la gent que hi havia. Res, al pujar al metro, la següent parada, de cop i volta es van sentir uns aldarulls, uns sorolls forts, com d'una baralla, i de cop corre cuites de gent que corria per l'andana. I res, hi ha gent que anava amb porres extensibles i sembla ser que anava com pagant a la gent. I de cop i volta aquest grup de persones va entrar dins el vagó on estava allò, van provocar una corredissa dintre el vagó, que és un vagó que estava ple de gom a gom, era un dissabte a les 11 de la nit, vull dir, el metro estava ple. Aquella gent eren policies de paisà que anaven pagant a la gent que es quedava quieta o que els deia alguna cosa de com què feu. I vaig veure que el noi que tenia a 2 metres, que estava al costat meu feia un rato, doncs que estava al terra de l'andana, l'estaven donant cops de porra i que se l'emportaven com detingut. Va ser una cosa totalment arbitrària, vull dir, no tenia cap sentit carregar dintre un vagó de metro ple de gent gran, hi havia nens, hi havia nadons, com estava dient, i a part hi ha càmeres al metro, segurament que això estarà gravat i dubto que la TMB vulgui ensenyar aquestes imatges.